Enguany entraran en funcionament a Ciutadella dos nous pisos tutelats per a persones amb discapacitat mental i el Consell de Menorca posarà en marxa un projecte per construir allotjaments per a discapacitats físics. Les dues iniciatives són molt esperades per a les entitats que integren la Fundació per a Persones amb Discapacitat de Menorca. L'any passat la Fundació va atendre 1.144 persones, gairebé 300 més que el 2015. De fet, des de 2015 s'ha duplicat el nombre de treballadors amb discapacitat de la Fundació, que té com un dels objectius donar sortides laborals als col·lectius més vulnerables. Dins el 2018 ja està firmat el pla de qualitat perquè la Fundació pugui entrar dins un estudi que jo sempre dic que un pla de qualitat marca un antes i un després de funcionament del que pugui ser una fundació en aquest cas. I pel...